Perdió el Barça, la recupera Rafinha, Luis, Rafinha, el xut, gol, gol de Rafinha, la jugada del Barça. Rafinha se l'ha lluitat, Rafinha se l'ha treballat, ha robat ell mateix la pilota a la zona de 3/4 caient per banda, la passada de Luis definitiva per entrar amb el xut a la dreta, Lux se la menja una mica i barraca de Rafinha. Gol del Barça al minut 21 de la primera part. Barça 1, Deportivo 0. Lateral Neymar, Piqué, Lux, Rafa, gol, Rafinha, gol del Barça, gol de Rafinha, la falta lateral que pica Neymar, la remata Piqué amb el cap, buscant un gol més Piqué, rebutja Lux, queda per allà mig morta i apareix l'home de la tarda, apareix l'home que està de moda, és Rafa Alcántara, Rafinha que fa el segon, al minut 36, Barça 2, Deportivo 0. El vèrtex a l'àrea per l'esquerra, Neymar la passada per Luisito, Luisito dins l'àrea, el xuta, Luisito, gol! Gol de l'Uruguaixo! Gol, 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 gol. Gol, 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 gol. Gol, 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 gol. Gol, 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 gol. Gol, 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 gol de Luisito. Gol, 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 gol. Gol, gol, gol de l'Uruguaixo. Al minut 43, el tercer del Barça, marca Luis Suárez. Neymar vol fer jugada, continua Neymar, retalla cap a dins Neymar, la passada per Messi, el xut de Messi, gol, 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 que barbaridad. Xou gol, xou gol, xou gol, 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 futbolista de tots els temps, gol de Leo Messi, la passada brutal de Neymar, pràcticament sense espai, i quan portava ni 5 minuts al terreny de joc, ha entrat a l'àrea, ha posat la bota i l'ha clavat per tot l'escaire. Primera pilota pràcticament que tocava Leo, primera barraca de Leo Messi. Golaç del millor futbolista de tots els temps. Barça 4, Deportivo 0.